Durant el segle XIX, a la ciutat es va instal·lar la primera màquina de vapor en una de les fàbriques tèxtils cap allà al 1838. En aquella època es va passar dels 2.000 habitants de principis de segle als 23.294 segons el cens del 1900, multiplicant així per 10 el nombre d'habitants. La ciutat de Sabadell creixia a un ritme molt ràpid. En quant a les infraestructures, caldria destacar la construcció de la línia de tren que comunicava Sabadell amb les ciutats de Barcelona i Terrassa. S'hi va instal·lar l'enlluernat públic als carrers del centre i també el gas i les clavegueres. Juny de 1952. Els casaments eren un espectacle. Es feien allà a l'església parroquial de Sant Vicenç de Junqueras, a la Creu Alta, inaugurada l'any 1889. Allò era motiu suficient per les xafarderies. Tothom volia veure els nuvis, qui s'aparellava amb qui. Totes les velles s'hi apropaven. El mateix passava amb els enterraments. Cap al vespre es treien les cadires al carrer i es formaven petits grupets per xiu-xiuejar a tort i a dret. Feien hores extres, mentre feia metge o ganxet. Que si la jove del Serra, aquesta s'ha promès amb un que diuen que en toca de calents i molts. Que si la sort que ha tingut en Josep en casar-se amb la meva Maria, sap fer la casa i la cuina molt i molt bé, i li té l'estómac content al Josep. Heu vist avui com anava vestida la Joquima? Pel meu gust anava massa cridanera, i el vestit li feia uns plecs a la trasera que li feien tan lleig. Omplien l'aire amb les calamitats dels altres. Sempre hi havia la que portava la veu cantant. Altres només escoltaven i feien ganyotes, o posaven cara espantada. Altres anaven dient que sí o que no lentament amb el cap. Algun altre feia cara de fàstic, no pel que deien, sinó perquè la seva cara ja era així. Si estaven fins ben entrat al vespre i fins que no arribava l'hora de sopar, no marxaven. Em pots dir per què vols tu ara aquesta butaca? No veus que allà on la posis farà lleig? Al senyor Turull no li agradava gens ni mica aquell to de veu que gastava la seva dona, que ja havia agafat per costum. El feia viure amargat. Era una relació disfuncional, de total i absoluta dependència. Quan podia, ell marxava cap a la fàbrica, encara que fos diumenge. Me'n vaig al despatx, que haig de remenar paperassa, deia. Si tingués pebrots, deixaria aquesta bruixa. Fos l'hora o el dia que fos, sempre hi havia uns ulls mirant al carrer i pocs eren qui es podien amagar i sortir sense ser pescat. En qüestió de minuts, les velles ja estaven cridant a la veïna, així tot alçant el cap pels baixos murs dels patis. No en tenien mai prou. La Mariona s'hi va posar amb l'escala. Ja venia de netejar el dormitori principal i ja havia fet els llits. Mica en mica anava baixant els cruixents esglaons i arribant al primer replà va sentir un soroll. Provenia d'alguna de les habitacions.
Alguna cosa havia fregat al terra. No li va donar gaire importància. Va pensar que el gat deuria moure alguna caixa tot buscant ratolins. Mentre seguia escombrant, les borres queien lentament pels costats de la barana fins a arribar a reposar algunes d'elles sobre l'antiga ràdio del besavi. Va escoltar un altre cop aquell soroll estrany i... el gat, que pujava com un llamp, des de baix, en sentir el soroll, va passar entre les cames de la Mariona. Quin susto m'has donat, Rus! Quasi bé em fas caure d'escales avall, i amenaçant-lo, aixecant el pal de l'escombra, el gat va seguir com si res, i se la va mirar. Així doncs, no era el Rus qui ha fet aquest soroll. Va quedar estranyada, però va seguir escombrant, parant l'orella de tant en tant. Ostres, un altre cop! Ara sí que va baixar escopetejar d'escales avall. Va anar a buscar la senyora Turull i es va trobar amb la Sílvia, que estava a la cuina, amb els ulls plorosos de tant tallar ceba. Has vist a la senyora? Li va preguntar. L'última vegada que l'he vist, estava asseguda al banc del pati, allà, prenent la fresca. Els demés encara no havien arribat, estaven a punt d'arribar a casa. Quan la Mariona va sortir al pati, no hi va veure pas a la senyora Turull. Això la va tranquil·litzar. Va anar a recollir la brossa i va veure que la senyora baixava per l'escala. Mariona, què hi fas aquí encantada a la finestra? Ah, que esperes petons d'aire. El senyor Turull va espantar la Mariona, que estava mirant al carrer, apartant una mica les cortines perquè no se la veiés. On és la butaca, que no l'he vist allà on estava? No ho sé, senyor Turull, va dir la Mariona. Jo no l'he tocat pas. Doncs vés a buscar la Sílvia i li dius que la torni a posar on era, on a mi m'agrada, que haig de llegir el diari. I de pas que em torni la clau, que no me la va tornar. La Sílvia va fer el que li van dir. Es va trobar la butaca un altre cop allà al traster. El diari estava sobre la taula del menjador, esperant a ser llegit. I li va agafar i li va posar a sobre de la butaca amb el senyor Turull. Que teniu fustes o mobles vells que no necessiteu? Preguntaven dos marrecs del barri. Les estaven apilant al mig de la plaça. S'acostava la nit de Sant Joan. S'hi feien grans fogueres, algunes d'elles descontrolades, que feien por i tot. La gent feia festa al carrer i tot el veïnat es relacionaven entre ells, oblidant les diferències. La rebel·lia del Sant Joan del 1952 va ser molt especial per tothom i molt esperada pels nens i nenes que corrien al voltant del foc com petits dimonis, esperats, llançant petards qui en podia comprar. Així eren els seus primers anys de vida, sense preocupacions. Per ells la infància era com un clima. Era càlid per alguns, però més fred i més humit per uns altres. Tanqueu la porta, que fa una corrent d'aire que correm el risc de patir un atac d'hipotèrmia. El senyor Turull, parlant per dins seu, deia: aquesta bruixa no li està res bé, sempre rondinant. La Mariona va cridar:
des de la porta a casa endins. És l'esmolador, senyora, que no volia repassar els ganivets i comprar-ne un altre. Necessito els diners. Au, va, té, no t'encantis gaire, que ja ens coneixem. El Santi no perdia pas el temps. Bon dia, preciositat. Vols que ens veiem aquesta nit? La Mariona va fer que sí, fent un gest amb el cap, agafant uns colors vermells que no va poder dissimular. Finalment li va dir: «Ves molt amb compte. I sobretot, vigila el que fas amb la vídua del número 12, Això que es diu pel barri no és cert. Si només tinc ulls per tu. Com era habitual, i havia fet altres vegades, el Santi, l'esmolador, i anava a tocades les 12 en punt, quan tothom ja feia estona que somiava, i de manera silenciosa, amb cautela, saltava al mur del pati, pujava pel caqui, per les branques més gruixudes, aquelles li facilitaven la pujada, s'agafava a una barra tornejada i d'allà fins al terrat. Després havia d'entrar per una finestra molt petita, però ja li tenia la mida agafada i no li suposava cap impediment. Un cop dins, una veu amb respiració accelerada es va sentir a l'habitació de la Mariona. Era el Santi, esclar. En obrir la porta, aquesta va grinyolar, emetent un petit soroll. El Santi va fer un lleuger moviment encongint les espatlles i abaixant el cap. Es va quedar immòbil durant uns segons, intentant no moure gaire la porta. Per sort ningú es va despertar. La Mariona estava a les fosques esperant el Santi. Mariona, sóc jo, estimada meva. Què hi fot aquí el rus? «Dorm amb mi totes les nits», li va dir. «El rus és el meu millor amic». L'habitació donava al primer pis de la casa, sota el traster. I en un moment de foc i escalfament dels dos amants es va sentir un soroll. La Mariona va dir al Santi que ja l'havia sentit diverses vegades. «Fa 2 dies que el sento», va dir. «Jo crec que és la senyora Turull, que no li vol deixar posar la vella butaca del besavi al senyor Turull, allà on ell la vol, i la treu quan no la veu ningú». Vaja, m'he refredat del tot, jo ara. L'endemà es va aixecar el dia amb uns núvols amb ganes de descarregar. Els dies que plovia fort, al pis superior les goteres feien de les seves. «Alguna reforma no aniria malament», va dir el senyor Turull. Just en aquell moment era quan començaven a caure gotes com avellanes i al cap de poc ja es veia un bon vessal al pati. «Sílvia», va dir el senyor Turull, «agafa el paraigües i vés a buscar el Manel. Va, que està només a 2 cantonades. I vigila no s'ho peguis, que està tot enfangat i baixa molta aigua pel carrer». El Manel en sabia de paleta. Tenia 8 fills i fumava molt. Els hi feia bon preu als Turull, encara que després li donaven una bona propina. El Manel i la Sílvia van arribar ben mullats. «Venir amb aquest xàfec li costarà un extra», va dir, així amb to bromista, el Manel al senyor Turull. Després de revisar el sostre de la casa, li va dir: «És qüestió de canviar unes quantes teules, encimentar una mica i fora goteres. En acabar la pluja ja vindré, senyor Turull». S'ha de dir que el senyor Turull és generós, rondinaire a vegades, però generós.
Què és això? Què és aquest soroll? La Mariona, li va dir el senyor Turull. Jo diria que la senyora li torna la butaca al traster. Ahir també vaig sentir soroll mentre netejava el primer pis. Vaig anar a buscar la senyora per la part de baix i no hi era per enlloc. Al cap d'una estona la vaig veure que baixava de dalt expulsant-se la pols del vestit. Potser ella remena per allà al traster. La butaca no crec que es mogui sola, i ni jo ni la Sílvia, pobreta, que fa el que li manen, canviem res sense el permís de vostès. Maleïda sigui aquesta dona. Aquesta butaca té la seva història. Forma part de la casa. Veniu aquí les dues, que us ho explicaré. La Mariona i la Sílvia escoltaven el senyor Turull amb uns ulls com taronges, com dues nenes expectants quan els expliquen un conte. Bé, doncs com ja sabeu, la butaca era del meu besavi. La meva àvia deia que el seu pare era boig del tot i que allò va ser quan va entrar la butaca a casa. Deien que estava maleïda. Quines tonteries. Això sí, el seu caràcter va canviar i es va tornar molt agressiu. Van comprar la butaca en un antiquari de Barcelona. Deien que venia d'un convent de França, de l'abadia de Fromfreud, al sud de la regió del Rosselló, Languedoc. I feien conjurs i misses negres allà. I van passar coses que no sabem. Però, si diu que té tant de misteri, com és que no li va interessar saber més coses? No ho sé, Sílvia. A mi allò no m'ho van voler explicar o no ho sabien, no ho sé. El que sí em van dir és que aquella butaca els havia portat desgràcies.